Vas allà on tu vols, no on et porten. En aquest sentit, un ambient còmode, un ambient confortable i un ambient familiar. Dit això, el que dona realment goig és venir aquí amb una 11a fira de la moto. Això vol dir que hi ha un equip de gent que durant més de 11 anys ha estat treballant perquè això sigui realitat cada dia. Això vol dir que hi ha hagut durant més d'11 anys tota una sèrie de comerços, d'indústries, en definitiva d'expositors que esperen aquesta data per poder oferir les seves millors vestes, els seus millors productes en aquesta afició i al final el que representa també una fira és un punt de trobada d'un territori que veig aquí amics de Tarragona també que s'han acostat, que s'apropen. És un punt de trobada d'aquesta afició i d'aquesta cohesió de territori i d'aquest impacte en el territori també. Reus aglutina aquí molta afició, aglutina aquí en una fira com és aquesta una voluntat de tot un territori de poder practicar aquest esport que tant ens agrada a tots, que és el món de la moto. I per tant, veure com després de 11 anys podem aquí tenir més de 500 motos, una infinitat de metres quadrats que resumeixen tots aquests 11 anys de treball dels equips, tots aquests 11 anys de voluntat dels expositors de ser aquí, identifiquen de la salut no només d'aquesta fira i d'aquesta organització, sinó també d'aquest esport i d'aquest territori que tenim, que ens envolta, que ens permet portar a terme aquestes diferents activitats del món de la moto. Per tant, contentíssim de poder estar aquí amb vosaltres, amb amics, amb el Marc i amb l'Eduard. De seguida els hi vaig dir que comptessin amb mi. Tenia una altra fira també dedicada al món del motor, com deia abans el president, per poder anar a inaugurar, però els hi vaig dir que no, que